Malgrat que aquest vídeo hauria d'estar dedicat exclusivament a les excavacions de Santa Margarida, és obvi que estem obligats a parlar prèviament de Sant Genís, atès el que ha succeït en aquests darrers dies amb el greu incendi que ha afectat bona part del terme municipal de Martorell i en especial les seves muntanyes i precisament l'entorn de Sant Genís de Rocafort. Afortunadament, tot i que encara no hem pogut visitar el jaciment de Sant Genís directament, tot sembla indicar que la part excavada i estudiada fins ara no s'ha vist afectada per l'incendi, en bona part perquè precisament l'excavació havia eliminat tota la vegetació. Sí que caldrà tenir molta cura respecte a la resta del recinte, on encara es conservava una part important de vegetació, que la seva crema pot donar lloc a que es provoquin alguns despreniments de la muralla i, per tant, caldrà prestar atenció per a la seva consolidació tan aviat com sigui possible. Tot i així, en els propers dies pujarem a fer una inspecció ocular per fer un diagnòstic ja més precís. Des del Centre d'Estudis volem posar de manifest el nostre interès i la nostra voluntat en participar tant en el procés d'anàlisi del que ha succeït i de quines han de ser les actuacions tant de medi natural com en relació amb el patrimoni per recuperar els valors d'aquest espai tan privilegiat que hauria de ser per Martorell. Aquesta setmana ja hem encetat la campanya d'excavacions a Santa Margarida, que certament també s'ha vist afectada per l'incendi, ja que el mateix dimarts vam haver de desallotjar provisionalment la casa durant unes quantes hores. Malgrat això, hem seguit el nostre procés de treball i durant els primers dies vam procedir a la retirada de les lunetes que protegeixen el jaciment durant el període de temps que no estem excavant i a continuació va començar el procés de neteja per retirar les herbes, les plantes que han crescut durant l'hivern i també la terra que la pluja ha pogut anar acumulant i també, malauradament, alguna de les brutícies que a vegades alguns visitants no tan cívics deixen per aquí. Un cop enllestida aquesta tasca, recuperem al nostre entorn les estructures més antigues que vam descobrir l'any passat i comencem la fase d'estudi que anirem extenent en direcció cap a l'oest per anar delimitant la seva extensió. Al meu entorn i al meu darrere podeu veure les estructures que corresponen als elements que vam posar al descobert en la campanya de l'any passat. Són estructures que lliguen cronològicament amb l'església paleocristiana, però de les quals, com ja hem comentat en diverses ocasions, no acabem de saber encara quina és la seva funcionalitat. Són estructures que s'extenen, com hem dit, cap al sector oest i, com podeu veure, formen diferents àmbits de diverses dimensions. Tenim aquí aquest que m'envolta a mi, aquí tindríem un petit cubícul de poc més d'1 metre quadrat, una situació que es reprodueix en un altre mòdul en aquell sector que també queda marcat per un àmbit més gran. Cap al fons sembla que es pot reproduir aquest esquema novament i, per tant, és en el que centrem els treballs d'aquests dies. Al meu darrere podeu veure com s'està treballant ja en l'àrea que tenim prevista estudiar amb més detall i en extensió al llarg d'aquesta campanya. És la part on probablement es conservin fragments o restes de les estructures que hem vist prèviament i que tot ens fa suposar que s'estenien en direcció oest. Això esperem que ens ajudi també, com ja hem dit, i és un dels objectius de la campanya, a identificar l'extensió i la finalitat d'aquestes estructures i potser també precisar-ne la cronologia. En els propers vídeos us anirem informant en les properes setmanes de com evolucionen els treballs.